La vetlla de Santa Maria de Montserrat, la nit del dimarts 26 d'abril, tindrà enguany un marcat caràcter ignasià, tot coincidint amb l'any sant ignasià. Constarà de tres parts. En la primera, que s'iniciarà a les 9, es pretén fer viure l'experiència d'Ignasi de Loyola en aquella nit de vetlla davant l'altar de Nostra Senyora de l'any 1522. A les 10 tindrà lloc la segona i central, que serà l'Eucaristia, que presidirà l'arcabisbe de Barcelona, Joan Josep Omella, i en acabar començarà la tercera, el cambril de la Mare de Déu. El que fem amb la prevetlla és recordar el que Ignasi va fer aquí a Montserrat, no? Que a mi m'agrada dir que és una persona, dos fets i tres gestos. La persona Ignasi, els fets és aquest enamorament del Senyor i la transformació que ell va viure, i els tres gestos són, en primer lloc, aquesta confessió que ell va fer aquí a Montserrat amb un monjo de la comunitat benedictina, aquesta relectura de la seva vida. En segon lloc, ell també va oferir les seves armes de cavaller a la Mare de Déu, a la Moreneta, i finalment els seus vestits de cavaller els va donar a un pobre, dient, doncs això ja no és meu, doncs dono a aquests amics del Senyor que són els pobres. Acabada l'Eucaristia, s'iniciarà un temps de silenci amb intervals de música i textos escollits a la Basílica de Santa Maria. Una pregària que assegurarà amb torns d'una hora fins a les 7 del matí, quan tindrà lloc la missa de l'alba. L'equip de pastoral del santuari de la Cova de Sant Ignasi de Manresa serà l'encarregat de dur a terme la primera i la tercera part de la vetlla. Es tracta de pregar com a comunitat durant tota la nit. Llavors allà estarem al cambril, doncs, continuant el que Ignasi va fer. Conclourem amb l'Eucaristia de les 7 del matí a l'alba, presidida pel rector del santuari. Igual que Ignasi es va trobar amb els monjos, doncs, farem aquesta Eucaristia. Esmorzarem aquí, doncs, aquí a Montserrat, amb la idea després fer aquest retorn a la vida quotidiana. Aquells que vulguin i puguin fer-ho, doncs, aprendre camí cap a Manresa, com Ignasi va fer. Els participants en els torns de vetlla podran descansar a la residència Abat Garriga, caldrà que portin el sopar i el sac de dormir. Les inscripcions es poden fer per mitjà del correu electrònic o del telèfon del Centre de Coordinació Pastoral de Montserrat. En acabar l'esmorzar, els participants podran fer un pelegrinatge a peu fins a la cova de Manresa, guiat pel propi pare David Guindolain. El pelegrí que ve a Montserrat i que vingui a aquesta vetlla també el pugui sentir, per una part, la transformació que Ignasi va experimentar aquí a Montserrat. Ell venia preparant-se i Montserrat va ser l'esclat d'aquesta transformació. I per altra part, tot el que en diem l'enamorament de Crist. Un monjo parlava de Sant Ignasi dient que aquell home semblava boig pel Crist. Doncs tant de bo la gent que vingui pugui sentir aquesta seducció que transforma el cor i la vida, que és aquest seguiment del Crist. Cal recordar que la vetlla de Santa Maria, de dimarts 26 a les 10 de la nit, i la missa de la solemnitat de la Mare de Déu de Montserrat, dimecres 27 a les 11 del matí, es podran seguir en directe a través de les televisions de la xarxa de comunicació local, a més de Ràdio Estel, de Montserrat Ràdio i de Montserrat Televisió, aquesta última per internet.